Són agents rurals del Baix Empordà i estan avaluant els efectes de la nevada de la setmana passada a les Gavarres. La feina no és fàcil. Arbres arrencats de socarrel, branques esbarrades i línies elèctriques caigudes han fet impracticable el terreny. El problema més greu que tenen, però, és que 2/3 parts dels camins del massís han quedat impracticables, fet que fa gairebé impossible arribar a les zones afectades. Bé, aquí el que s'està fent és una comptabilització dels danys. El que es fa és que cada quilòmetre es van seguint les vies principals, i llavors cada quilòmetre es para el cotxe, es baixa i es van fent a uns metres a la rodona, es van comptabilitzant els arbres que estan afectats i els que no estan afectats. Els primers càlculs apunten a un mínim de 20.000 hectàrees afectades d'espècies com ara les sureres i les resinoses, unes espècies estratègiques a la zona tenint en compte que la indústria surera és encara un puntal econòmic. Ara la prioritat pels propietaris afectats és retirar els arbres caiguts i netejar el bosc, una feina ingent que es farà en funció dels recursos disponibles. Gent que tinguin autoritat per medició del medi ambient o el que sigui, jo em sembla que això haurien de treure-ho, no? Per una seguretat del bosc, per una seguretat no del meu i dels veïns de més enllà. Uns recursos, però, que són clarament insuficients. En només 2 dies, per exemple, ja s'han cursat més de 200 sol·licituds de propietaris per poder cremar el brancam que hi ha a les seves finques. Una feina, en aquest cas de despatx, que també demanda molt personal.